Quan il me se transevra, il me pot le trobar, je vois la via. Diu, quan els nens eren els amos del carrer i feien gambarrades innocents, no existia l'anomenat complex d'Èdip i la mare era un element més en el paisatge humà del nen. Avui l'han convertit en una mena d'immaculada concepció laica i damunt d'ella hi recauen tots els anatemes. A més de fer d'armari, de penjar robes, la mare ha de ser una enciclopèdia vivent, disposada sempre a contestar amb els més meravellosos dels somriures i una excel·lent equanimitat tots els conflictes de l'existència. Soc dona per la naixença i el sexe. De moment, i tret d'algunes excepcions, no es pot escollir, com tampoc no es tria el lloc on neixes. Pel que fa a les nostres conviccions, les de la nostra generació són més aviat relatives. Molta gent era marxista als anys 60 per la situació impresentable del franquisme. I no vull que em vinculin a cap militància. El que m'agrada és escriure. Això ens està dient, doncs, precisament, que ella, malgrat aquestes idees, malgrat defensar-les, no volia, l'any 89, ser militant de cap d'aquestes idees. Ella, la seva vida, la seva passió era escriure.